Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància, amb Gerard Cessé, Marina Bou, Guerau Martínez, en Berti i en Walter Capdevila. Molt bona hora a tots i a totes, benvinguts a Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància. Aquí no ens importa si les coses que diem són certes o no, perquè el que realment importa és que hem de demostrar que en sabem de tot. És així, Marina Bou? És així, Gerard Cessé. Com estàs? Molt bé, i tu? Bé, molt bé, molt bé. Escolta'm, deixa'm presentar el Walter, que ve des de Lleida una vegada més. Walter, què tal? Sí, avui estic molt eufòric. Ah, sí? Sí. Ja et veig. No sé, avui és un dia que Déu-n'hi-do. Et veig Sempre. amb moltes ganes. Sempre ve amb actitud. Sí, amb molta actitud. Ens agrada molt. Sort d'ell. I tenim el Goret també, el tècnic de so de capçalera i tècnic col·laborador de tot. Com estàs? Tot bé? Hola, tot bé. Tot bé, perfecte. I avui amb nosaltres tenim una persona molt especial perquè el tema que tractarem té molta relació amb la nostra convidada. Quin és el tema? Efectivament, el tema és pel·lis al cine o a casa. Oh! Té bona pregunta aquesta, i és que nosaltres tenim a l'Elsa Aguilera, coneguda a les xarxes socials com Crispetes de Lluna, que parla sobre cinema, especialment cinema asiàtic. Com estàs, Elsa? Benvinguda. Nerviosíssima. No, home, no! però si això... Home, no! M'esteu desvirgant en això dels podcasts, així que... Ai, quin honor, quin honor. Sempre hi ha una primera vegada. Correcte. Doncs escolta, benvinguda. Aquí tu has de venir a passar bé, nervis res, perquè bàsicament es tracta de dir el que et surti, vale? Clar que és veritat que tu estàs acostumada, no? Tot controlat, Pausa, la càmera, play, pausa... Aquí correcte. és una aventura, però ja comencem amb la primera pregunta. Fes-li, Marina. Ah, em toca a mi. Sí. Ostres, quants podcasts portem i encara no m'ho sé, la dinàmica. quan he de parlar. Com estàs? És molt important per nosaltres saber si tu ets de veure pel·lis al cine o a casa. És que depèn. Ai! Ja comencem, no? Ah. Una mica així. Depèn molt de la pel·lícula. Hi ha pel·lícules que com que dius l'he de veure sí o sí al cinema, quan hi ha efectes especials, que dius això no m'ho puc perdre allò en una gran pantalla, i altres que dius la típica pel·li de diumenge que em podria veure perfectament a casa meva al sofà. Vale. Sí, em passa, Molt bé. Sí. Escolta, però veus? Molt polite, ja? Molt política, eh? No ho tenia preparat. No, doncs fantàstic. Doncs mira, t'explico, Elsa, nosaltres, abans d'entrar en matèria, perquè sempre aquí algú ens dividim i defensem coses. Tu què defenses, Al Walter? cinema. Al cinema? Al cinema, totalment. En el cine, Al cinema. Tu, Marina, què defenses? Jo que em tocava, jo crec que el cinema. El també, no? cinema. Jo defenso casa, absolutament, vale? Defenso casa. I tu, Goret? Bueno, pues em toca a casa, no? Bé, per Descartes. Molt bé. Molt bé. Doncs de 2 contra 2, i ella, com que no s'ha posicionat, depèn, Bueno, l'haurem pot de guanyar convèncer, o l'haurem pot de perdre. convèncer. És el que anava a dir. Aviam que escolto i potser m'hi quedo amb una. Perfecte. Doncs abans d'entrar en matèria i entrar al debat sobre si veure cine a casa o a una sala de cinema, nosaltres fem un exercici que és demanar-li al ChatGPT vale, la teva biografia. Així et coneixem una mica més. Per tant, anem a veure què ens ha explicat el ChatGPT sobre l'Elsa de Crispetes de Lluna. Som-hi! El ChatGPT ho sap tot sobre el nostre convidat. Doncs mira, Elsa, jo t'explico. Aquí tens una campana fantàstica, veus aquesta campana? És per censurar? És per censurar el que digui el ChatGPT, perquè pensa que jo faig copy-paste a saco. No contrasto res. Per tant, a vegades s'equivoca. O a vegades no. Per tant, si consideres que hi ha alguna cosa que diu que està malament, D'acord. fa sonar la campana. Molt bé. Vale? Preparada. Sona, eh? Sona, mira, Segur? fes la prova. Sí. Vale, perfecte. Déu-n'hi-do. Perfecte. Vinga, anem a veure. ChatGPT, què ens expliques sobre l'Elsa? Doncs diu... L'Elsa Aguilera és una creadora de contingut catalana que s'ha fet coneguda a les xarxes socials a través del seu perfil Crispetes de Lluna. Fins aquí bé. Correcte, anem Molt bé. bé. Diu, en aquest espai, Aguilera es dedica a explorar i compartir la seva passió per la cultura i el cinema asiàtic. Bé, Molt bé. aprovat. Viu a Sabadell Sí, confirmem. i és adoptada. Confirmem. Ostres, i se sap això? Saps Sí. d'on ets o no? Sí. Adoptada de Bolívia. De Bolívia? Sí. Hi ha teories, Però però si no sí. té res a veure amb Àsia, això. Totalment. Bueno, Bolívia rosa amb l'Àsia de l'altre cantó. Bueno, hi ha molt de mar, Hi ha tot un pacífic. Hi ha molt. No té res a veure una cosa amb l'altra, Vale. però sí, hi ha teories, perquè encara no és 100% segur, no tinc allò un document oficial que m'ho pugui dir, però sí, adoptada de Bolívia, perquè allà és on em van trobar. I allà Molt estic. bé, molt bé. Sí, I vas sí. venir molt petiteta? 6 mesos d'edat. Home, Sí. 6 mesos. És adoptada per una supercatalana. No recordo res de Bolívia. M'agradaria molt anar-hi i visitar-ho i veure No hi com has és la anat? cultura. Vaig retornar quan després vam adoptar el meu germà, que el vam adoptar de Perú, que és al costat, Sí?
I vam dir, està a prop una cosa de l'altra, anem a aprofitar que conec una mica les seves arrels i vaig estar-hi, però és que era molt petita, 8 anyets quan vam anar, llavors no ho recordo. Ah, que molt Sap bé, greu. molt bé. Pues jo pensava que seria, jo què sé, Taiwan, no? Una cosa així. No, res. Vale. No. Però aviam, de fet em vaig fer fa poc lo de MyHeritage, no sé, lo de la prova d'ADN aquesta. Ah! No m'havia atrevit fins ara i me la vaig fer i estic esperant els resultats. Aviam Oh, què diu. quina llàstima no tenir-los ara perquè ens els podria haver diguis. donat com a primícia. Això Però és per una saber, enganyifa, per eh? saber d'on... Clar, perquè és que hi ha Però dubtes. Hi ha vens. metges que estan dient que per la fisionomia sembla una mica més asiàtica, alguns que no ho sé. Bueno, clar, potser, clar, depèn del... Llavors, de què t'agafa tu el cine? Jo pensava que era un tema de perquè eres adoptada d'allà i per tant... No. Per No, què? no, Llavors no. el cine asiàtic, per què? Influències friquis dels meus pares, Oh! no biològics, òbviament, però els meus pares adoptius, que sempre m'han educat amb créixer amb Star Trek, Stargate, Farscape, coses de ciència-ficció, i a partir d'aquí jo em vaig ficar en el friquisme, però en el meu cas em vaig decantar més per el tema manga, anime, i aquí tot deriva. O sigui, et vas anime a fer... Ale. Farà moltes d'aquestes, eh? Sí, Vale, està bé, està bé. Jo t'he de dir que el del MyHeritage aquest li vaig regalar a ma mare al Nadal, perquè també va sortir un d'una conversa, doncs me'n faria I d'on gràcia. és ta tal. mare? És una mica enganyifa, això, perquè ara no paro de rebre mails de tienes un primo lejano en no sé dónde de Estados Unidos. O sigui, és com que et van enviant, tens un 0,00000 algo de percentatge amb aquesta persona. Paga tal. i te'l contactem. Han de fer negoci. No sé molt bé com... No sé, és que ni els obro, els mails. Però ta mare aquests. d'on és? Que ha sortit? Té un... No, ma mare no ha sortit. 100% ibèrica. 100% ibèrica. 100% en Castilla i Però León. clar, si repeteixes aquest procés, ha de sortir el mateix, no? En teoria Sí, Hauria. no, li ha sortit algú d'Itàlia, també, com Bueno, coses però així molt mediterrani. Sí, Molt bé. sí. Molt bé. M'han dit que sóc mig esquimal, no sé, serà estrany, però Hòstia, m'ho puc creure, vols també, dir? saps? Poc es parla als esquimals, eh? Poc es parla. Clar, sí. Tens ganes de Quina parlar-ne? societat... Podíem fer un No, podcast però vull dir que... d'esquimals. O sigui, amb tot el respecte, però sento com si fossin com extraterrestres, com si no visquessin i vivim amb esquimals a... Bueno, igual que moltes tribus Sí, sí. aborígens de No, no, Sud-amèrica. vull dir- Totalment. Que sí? Mhm. Bueno, seguim, aviam. Diu, el seu contingut se centra principalment en el cinema i altres expressions culturals d'Àsia, oferint anàlisis, recomanacions i reflexions sobre aquest àmbit. Perfecte. Diu, presència a xarxes. A través de Crispetes de Lluna, Aguilera ha construït una comunitat interessant en la cultura asiàtica, compartint la seva visió i generant interès per aquestes manifestacions artístiques. Bé. Diu, va presentar els Premis Hentai Eros Barcelona, una gala que celebra el cinema eròtic hentai. Què? No, això no? No, hagués No sigut eres molt tu? divertit, però... No. Ah, no eres pues tu? t'assemblava. T'assemblava. Sí? Diu, la seva presència va generar un gran debat a les xarxes socials, especialment pel vestit sinuós que portava. No, no ha passat mai, No. això. Hauria pogut ser, eh? No dic que no, Home. però... No dic que no. Existeix aquesta... Això premis anava a dir. hentai Però Eros no, BCN? jo no contesto res. Jo, el xat GPT diu que hi ha uns premis... Es diu hentai? Hentai. De la cançó de la Rosalia? No, que són els dibuixos, Vale, aquests. perdó. Sí, sí, però la Rosalia es refereix a aquests... Hentai. Sí, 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 Vale, sí. gràcies. Clar, clar. Marina, vale. Bueno, que de fet hi ha molt hentai eròtic, no? És que el Bueno, hentai és vol dir- eròtic. Sí. La paraula hentai, de fet, vol dir pervertit. Ah, sí? Ah, És la traducció literal. Doncs m'escau molt. Ara entenc per què vull dir, no estava dient res. Ai, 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 aquesta gente, hentai, hentai. Aquesta hentai. Clar, però a més una cosa que jo havia sentit dir, no perquè l'hagi consumit, és que no hi ha pèl púbic. I per què em mires a mi per No, confirmar-ho? Perquè tu ets l'experta. Jo... En el Cinema asiàtic, no anime, Ja, Hi però... ha pell públic a les pel·lícules asiàtiques? No, en el hentai... És que és animació, el hentai, no són... O sigui, és dibuix. Sí, és Clar. dibuix. Que dibuixes, ficar-te en dibuixar pelets, ja... Bueno, per fer-ho més realista, doncs veu que no n'hi ha. No n'hi ha. Però ningú No, pot contestar, saber. veig aquí, No. ningú pot confirmar-ho. Molt bé. Pues serà que el meu amic es va equivocar. Diu, Elsa Aguilera, a més, és una professional dedicada a l'àmbit dental. Actualment treballa com a higienista dental des del març del 23. Abans d'això va exercir com a auxiliar de clínica dental a la mateixa empresa des del 22. Això és veritat? Correcte, i em fa molta por que ho sàpigues. Caram. Oh! Bueno, LinkedIn. LinkedIn. Clar. Ah. Correcte. Escolta, vale. i Estem a és internet. veritat, no? Sí, Les sí, dents- sí. Clar, ara no... No, ara... No, Ara em fa cosa. Ai, parlar. aquests moments són una mica... Ja us les he mirat a tots. És algú que ve per defecte. El primer que miro és la boca. Ah. Sí, Aviam, em quants sap molt de diners hi ha greu. aquí? Clar, Quan que- puc treure? No, clar, hauria de fer-me No, alguna està prou bé, està prou bé. Sí, Aquí tinc una mica de... una mica, però una mica ortodòncia, Invisalign, aquestes Això, coses. l'Invisible Line aquest. Ho hauria de fer, oi? T'aniria molt bé. Sí? Però Sí, és que jo sí. no tinc... O sigui, si No allò... tinc diners. No, si m'ho puc treure,
no m'ho posaré. Però què tens? Les tens tortes? No, aquí sí, i les dents també. O sigui, aquí tinc una mica, ja m'ho han dit, i tal, però m'haurien de treure primer els queixals del seny, oi? I tal. Sí, recomanable. Ai, no, quina mandra. No, ja no tinc una edat jo per fer-me això. És que a més, jo em van treure els de baix, però els de dalt es veu que s'estan obrint així. Que bonic. I llavors algun dia me'ls hauré de treure. I els queixals també? I els queixals també s'estan obrint. Bueno, què tal això de ser... Ets higienista. Higienista Va. bucodental. O sigui, tu no treus queixals. No, m'agradaria molt, però no. Vale. Doncs el meu recorregut és... és que si he de començar per aquí ja... Jo tinc la meva carrera de restauració i conservació del patrimoni cultural, que no té res a veure amb medicina, salut, ambiental, ni res d'això. I em vaig treure la carrera, el fet de que doncs, veiés que era treballar en un laboratori tancada, jo amb les obres no em va agradar, però tot i així vaig dir, vinga, em trec un màster i després un doctorat. Les coses van molt malament econòmicament, perquè jo tot vaig amb beques, no m'oferien beca de doctorat, vaig dir, doncs em poso a treballar. Vaig treballar a Amazon, hem conegut el nostre amic Jordi. Mira. Entre altres coses... Que va venir fa un mes, el Jordi Ortega, us la recomano. Exacte. Que estàs tan lluny un mes, us heu trobat per la distància i heu arribat aquí en la motxilla del Camino de Santiago. Talla. Doncs això, vaig anar com saltant de call center a call center, vaig dir, ja està bé, això mentalment m'està cascant la vida. És dur treballar amb call. Massa dur. Jo ho vaig fer, No t'ho Jo vaig treballar a Movistar Fusión. Jo a Deslas i HBO. Ostres. A la primera em van fer fora i a la segona també em van fer fora. A mi em van fer fora de Movistar Fusión perquè sempre no m'han fet fora. No venia. Dels treballs de teleoperadors sempre m'han fet Però i fora. d'HBO, què havies de fer al call center? Mirar sèries. Era molt guai. Vull dir, tenia molta estona lliure, podies mirar sèries i tal, però clar, al final també volen agilitzar les trucades. I clar, I que venguis. Jo em transformo els calçons. Bueno, a mi encara em passa, quan em truquen, tothom em diu, em pren com una dona, perquè la meva veu pues, segueix. Llavors jo m'ho passava molt bé, perquè vaig començar a descobrir una varietat de veus que podia fer super relaxant. I es va convertir en una mica teràpia. Perquè a mi em van arribar a dir, nois, aquest típic noi així, pepero, amb una veu greu així, diu, usted, mujercita, tiene una voz muy preciosa. Y yo, sí, un momentito, por favor, le atiendo. Conseje, ¿cómo era su nombre, por favor? Espero, és el que més m'ha agradat, però el que menys m'ha agradat... Normal que et fessin fora, també et dic. Sí, no. Però sí. No, estava justificado el despido. Aquests llocs que no tens finestres, que estàs tancat, vull dir... No, horrible, que hi ha 80 persones parlant alhora. Exacte, però un aplaudiment per tots els que segueixen, perquè si no, no estaríem aquí. Doncs això, vaig acabar cansadíssima d'aquests treballs de call center, brutalment cansada, i vaig decidir començar a estudiar i treballar alhora, i una amiga va ser, mira, aquí hi ha feina assegurada, higienista bucodental, i sincerament ara és la meva vocació. Però et trobes coses horribles, però hi ha gent amb la boca fastigosa. Però és que a mi em dona gustito. Jo t'entenc, jo també miro aquests vídeos de dentes, l'antes i el després. Et dona gustito treure merda de... Molt, m'encanta. Com els grans de pus. Quítalo. Guilty pleasure, no sé com es diu, però sí, vull dir... Però fins i tot boques gens. pudentes, de putrefactades. I T'has amb trobat, llagues. què és el més heavy que t'hagis trobat en una boca? Bueno, realment casos greus de periodontitis amb molt de sarro que porten ja, no sé si més de 10 anys sense fer-se una higiene i que se'ls estan aguantant les dents per la brutícia. No! Clar, i si treus la brutícia És que cauen s'ha les de treure. dents. Bueno, es comencen a moure i sí o sí s'ha de fer un tractament perquè no es caiguin d'alguna forma, regeneració. Però et mola. M'encanta. Oh. Quanta més sang, millor. No, això no, sisplau. Jo tinc una cosa que no suporto, el tuboquet. Sí. El tuboquet no el suporto perquè, És a molt més, incòmode. no sé per què, m'asseca una part. Sí, a seca. El liquidillo va quedant aquí i jo vaig fent... Perquè vull passar... I el liquidillo que a l'altra banda, això sec, i allò... No, és per mi, és una tortura. Sí. Però tu... No t'ho dic que no. Ja vindré que m'ho facis. S'ho passen molt bé amb mi, fins i tot els crios, Jo sí, tinc molta paciència, has de tenir molta empatia, jo crec que això ho tinc i realment per això m'agrada, ho disfruto doncs, molt. jo una vegada era l'últim client, havia anat tothom, i la llengua, a mi se'm va movent la llengua, i la vaig ficant al tuboquet, i va fer un tapón, i llavors la màquina va fer com un procés, i de cop i volta va fer el procés invers, cosa de xuclar, va començar a expulsar tot el que... Gerard, no t'inventis coses. És que... Sisplau, perquè això seria horrible, Ets el Mr. Bean català. Sí, total. És que veient l'imatge...
tota la saliva tot el dia de tothom. Bueno, va, perdó. I quin és l'altre? Que els hi poses pel·lícules asiàtiques a dalt? Ah, mira. Ai, seria molt bona idea, però molt bona idea. No, per desgràcia no, vaig explicant la meva vida, els hi dono vull dir... Això també... Sí, Això està bé, sí. això està bé. Diu, la seva experiència professional s'amplia més enllà del sector dental. Entre el gener del 20 i del 21, l'Elsa va treballar com a operadora de Quirón Salut. Això sí. A la Quiró. També va tenir una experiència significativa com a auxiliar en una sala de museus, d'un museu esportiu. Va estar allà en un museu esportiu. Quin creieu que pot ser? El del Barça. El del Barça, correcte. Ah! Vaig treballar pel Barça. Però que guai, perquè aquest és el museu més visitat de Catalunya. Una passada. Jo no m'hi he anat. Uf. Jo tampoc. No, és mentida, vull dir, mal pagat, Oh! visitants... Hòstia, en sèrio? Denuncia. No, una mala experiència brutal. I un masclisme. Sí, Oh! home. No digues. Sí, però jo pensava que això de cara a futbolistes i coses així doncs es mantindria allà al límit, però no, és que de cara a cambrers, auxiliars de sala de museu, guies, tot, espai de fotografia, tot, un masclisme tan Ha arribat bèstia. al futbol femení al Museu del Barça? Jo crec... Sí, tenen un espai Al petitet, costat del lavabo. molt petitet, però, Però està allà. masclisme per què? Per què? Bueno, en aquests casos, clar, com érem auxiliars de sala, ens feien doncs, guiar la gent de this way, per aquí, que seguiu tots per són aquí. guiris, clar. Tots són guiris. Lurret. Sí, completament. Aquest camí, sisplau, no us distragueu, no salteu a la gespa, casos de gespa, saltar... Bueno, Ah, unes és que jo si coses. vaig allà salto la gespa segur. No ho he fet mai, és el meu I somni. clar, jo que no sóc un gegant, precisament, doncs una minion allà parant guiris de 1,80 m, doncs era com, mira, salteu, saps? Jo no, què faré? Doncs No em paguen suficient, no? no, Com per no, sincerament. placar un guiri. No. I total, que hi havia esdeveniments que es feien allà a les sales, s'aprofitaven per fer esdeveniments tancats per gent com més VIP, que eren Mira, per com el fer Walter. sopars i coses així. Sí. És que abans és VIP, és hem VIP. parlat No, que... però- vas a L'altre dia, discoteca- l'altre dia. l'altre dia. Sí, sí. L'altre dia vam parlar de... De que va a discoteques VIP i... No, discoteca... És igual, no, que a vegades l'experiència... Bé, què deies? Perdona, sí. No, sí, a mi segueix. m'interessa. Masclisme. Llavors, a la zona VIP, què va passar? Que només contractaven, que clar, era un plus de feina, i ens deien, no, però és que només volem homes. I nosaltres, per què serà? Per què serà? Una vegada ens vam aconseguir colar i és que hi havia allà dins el sopar cambreres, però anaven amb biquini. No! Amb biquini, servint el menjar i tot això, i els que estaven allà vigilant la zona eren tot homes. Es va ser com, en sèrio, de debò. I jo la porta al mig Perquè amb un homes puro. en biquini no, eh? No, dones. Bé. Bueno, Això, un biquini. aquest serà un tall viral i ens diran de tot, veuràs. Atenció, va, més coses. Ai, Un Dios. vídeo del seu canal de YouTube va fer la volta al món després de l'entrevista exclusiva a l'actriu Lucy Liu, filla d'immigrants xinesos coneguda pels seus papers a Los Angeles de Charlie o Sherlock Holmes. Tant de bo, m'encantaria. No ha passat això. No. Ah, no. Aquí s'ha flipat el ChatGPT. Bueno, clar, ha buscat una actriu xina, xinesa, i de... Americo-xinesa. Amèrico-xinesa, és que no sabia com dir-ho politement, però no ha passat. No, m'agradaria molt. Quin actor català amb rasgos, català correcte, Ostres. amb trets orientals, n'hi ha algun? Home, Ha d'haver algun. Aquell que sortia a Tapes, jo és que soc molt gran. Saps la pel·li Tapes? Actor català amb fisionomia asiàtica? Sí. Hi havia No un, ho ja sé. t'ho buscaré. Bueno, t'ho busco ara. Un que sortia a Tapes. Mira, de les poques coses que sé és que el doblador en català de Harry Potter, és a dir, del que fa el protagonista Sí. de Harry Potter, Ah, sí! És molt bo. Que té un canal de TikTok. Doncs m'agradaria molt, no- Mitzu... Pot ser que es digui Mitzu? Algo així? ara no ho sé, però aquest m'agradaria molt. Pues, espera, és que te'l vull buscar, però si no és igual. Busca. És que quedarà molt- Sí. quedarà És molt orgànic fer això, en Molt un orgànic. podcast. Mira, Ar- Alberto Jolie. Mao, feia de Mao. No sé qui és, però és guapot. Ah, veus? Mira. No ens agrada Ah, el a mi no em Jordi. vol sonar, eh? T'agrada. Diu, què més? Ha treballat de teleoperadora a Amazon, vale? Això ja ho hem comentat, bueno, que la teva etapa de teleoperadora, i diu, polèmica per les castellanades. Ai, sí. A El veure què diu. panader. Un dels seus vídeos va fer viral per la seva utilització de castellanades, és a dir, expressions en castellà barrejades en català. Aquest fet va provocar una onada de comentaris i discussions sobre l'ús de la llengua i la identitat cultural, convertir-se en un tema de debat a les xarxes Ai, socials. que fort. Sí. Què ha passat aquí? Va haver una pel·lícula Ai. que vaig veure asiàtica que el protagonista és un home que... Ai, Que que què? és forner, Vale. és forner, però també és assassí en sèrie. I llavors vaig començar a parlar 40.000 vegades la paraula, en comptes de forner, vaig dir panader. Bueno, no és greu. Bueno, panader. No és greu. I així. Panader. Oh, però... Abans fa un Sí. mes et vaig dir que tenies mans de panadera. És veritat. En algun lloc deu ser correcte, en alguna... Segur que a saps? València
Alacant aneu a dir panader. I sí, va ser com tot comentaris, i em sembla molt bé que corregiu, hi ha gent que ho agraeix molt, però també vigileu quina és la forma de dir-ho, perquè jo he conegut casos que si corregeixes, depèn com ho fas, llavors comences a tenir un rebuig molt gran al català. Ja. I deixes de parlar-lo, perquè com no ho dius correctament del 100%, dius, doncs ja no en parlo. I dic, vigileu, sisplau. Clar. Jo vaig veure el vídeo que deia. Et va fer mal? A mi em va fer mal, El què? Reveure tantes vegades escoltar la paraula panader. No, que vaig veure el vídeo que deies en el vídeo anterior feia una castellana d'acord. i vas fer un vídeo explicant-ho. Sí. Jo en faig moltes aquí, també. Ja ho sé, ja. Però bueno, no passa res, t'estimem igual. Però com no ens veu ningú... Exacte. ens és No igual. generem debat. Exacte. Veus, això vol dir que tu et veu la gent. Sí. De fet, vas col·laborar amb el Mantinc el Català també, no? O t'han agafat un vídeo, això, o no? Pot ser. És que és una gent... Sí? Et sona això del Mantinc en català? Que sí? O et van agafar un vídeo teu o alguna cosa? Que sí? retuitar. Veus. Sí, sort que tenim el Perdó, teu assessor. ja. Teu assessor que t'ajuda. El meu mànager. Doncs bé, has fet sonar la campana, què? Parell de cops? Dos. Molt La bé, Raulai molt bé. Bueno, I la Déu-n'hi-do. Luciliu. Sí. Molt bé, el ChatGPT cada cop Crec que l'encerta el més. ChatGPT és pistis, és molt somiador. És molt somiador. Sí. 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 Posem Sí, l'horòscop. segur. Tu què ets? Virgo. Val, balança. Que et diran de tot. Ets Ai, Virgo? verge, No, verge. balança no, balança. Verge. Verge. Virgo Et no diran és de verge. tot. Verge. Sí, Virgo i és verge és el mateix? Sí. En català és verge. Verge. Doncs verge. Soc verge. Sí, que sona malament, però és així. D'horòscop. D'acord. Ara ja sí que entrem en matèria, anem a discutir sobre veure el cine, veure Discutir les pel·lis. està ben dit? És que ara m'estic fixant més amb els Ai, falles sisplau. catalans. Anem a discutir. Anem a- anem a discutir. Sí. Sobre on volem veure pel·lis, si a casa o al cinema. I jo defenso a casa. Som-hi! En Gerard ho sap tot sobre el Top 10. Bé, jo t'explico que la meva secció es diu 10 coses que, i en aquest cas diré 10 coses que odio profundament d'anar al cine. L'última et sorprendrà. Això ho faig pel TikTok. Ja no es fa això, tampoc, Gerard. Ja està passat de moda, Sí. no? Joder, tio, estic fatal, Mateu-me. Podeu comentar el que vulgueu, vale? Però entendreu per què és molt millor veure cine a casa, i no perquè defensi casa, sinó perquè el cine és una merda. Vale? Punt número 1. La gent que parla durant la pel·lícula. Això és un clàssic que jo odio profundament. Però jo sóc aquesta més a casa que al cine. O sigui, si jo si veus una pel·li amb mi, a Diferent, casa la comento, totalment. al cine estic callada. No, però hi ha gent que al cine està parlant. O sigui, jo estic veient una pel·li... Realment al cine ningú parla. O No, sigui, sí, s'escolta sí. un... No. Hola, A casa et salta el gat cap a la faldilla, les No. crispetes. Ara vés a aixecar-te, ara el veí, ara el telèfon que no el tens mutejat. Walter, jo he gent parlant molt fort. Clar, també depèn d'on vagis, És la que anava a dir, depèn del cinema, El cinema de la maquinista, que està aquí al costat, clar, el perfil de gent és de parlar molt. A veure, El Gerard. perfil de gent és gent de que... Classista. No. Jove? Jove o no tan jove? Jo tenia... No, senyors... Intenten salvar-lo. Senyors... Gent amb ganes de No t'has parlar. agafat, No Senyoros, t'has agafat el salvavides que t'acaba de tirar. M'és igual. Estranyament tots castellanoparlants. Ai, Gerard. És una realitat. O sigui, si criden en català et semblaria bé. No, també m'enfadaria, però és que no criden en català. Sí. No puc suportar. No, però T'has escolta, ficat a un pantà. m'és igual. És la realitat. Segona Supremacista. cosa, mòbils. Mòbil. Però ja no el Mòbils. so. A veure la pel·li del mòbil. Què? No el so. Context, No el ubicació. so que truquin. Vale. És que la gent mira el mòbil. Ah, sí. Ah. Al WhatsApp veig llums. Jo estic veient La la, gent mira pantalla. el mòbil. T'ho juro, la gent no aguanta. La gent ja no hi ha... Sí, això és veritat. Ja no hi ha retenció. Però què té a veure aquí a casa amb el cine? El mòbil està a casa i al cine i tothom mira el mòbil a casa o al cine. Però una cosa és mirar... vas Però al si jo cine- estic mirant una pel·li, veig la pantalla i de cop i volta se m'il·luminen dos persones aquí, i a més ho veig el WhatsApp i veig que mira el WhatsApp i contesta. Estoy en el cine. Vida, Gerard, vida. Que- La vida té coses, té mòbil, butaques, Però té tu vas al tos. cine a veure i a gaudir d'una Ostres, pel·lícula, Gerard. no a que la penya... Però perquè és veritat, això. La gent mira el mòbil. Al teatre també ho fan. La No, gent... amb això t'he de defensar. Vull dir, Gràcies. el que costa dir, vaig entrar al cinema, vaig apagar el mòbil, qualsevol cosa, una urgència, prèviament, i així, durant la pel·lícula, no el toques. No? No? Molt hater? No, sí, estem d'acord. Horrible. Una altra cosa que no suporto, que és la gent menja. Cada cop menja més al cine. Abans, unes crispetes
les toleraves. Ui, jo he arribat a portar El un huesito. McDonald's sencer, Exacte. un menú. I què passa amb el McDonald's? Home, Que la i gent tant. porta L'olor. foto una catipé, que tu estàs allà vinant... Hòstia, el pepinillo i la salsa. És que jo soc d'anar al cine de la maquinista I això no m'ha fet i de mal. parlar castellà. Exacte! Ets tu! És el teu perfil màxim. Soc No jo, puc soc suportar jo, la gent que... Però hi ha gent que, a més, tu fots hamburguesa en l'abric per no, passar. No, jo No vas Ara allà ja amb el deixa, menú. no? agafo la bossa i li poso l'abric a sobre, així a la mà. Bueno, vale, I ja tinc la d'acord. tàctica agafada. Diu no, clar, vale. No. Doncs no puc suportar. Però ara, per exemple, a la maquinista ja et fan perritos, Clar. et fan tequeños. Què és això? Home, això és veneçolà, els dits de formatge... I per què li fas com si No, volgués no, de saber? ara ho he de saber. No, perquè Que no pares, no pares, els tequeños, tothom sap el que són els tequeños. Sí, sí, No sí, sabeu el que són els És tequeños? formatge rebossat amb Sí, pa, exacte. que no els acaben de fer bé. Jo No, sé que a algun no els fan lloc bé. del món els faran molt bé, però jo els que he provat aquí no. No, jo et dic jo que els bons són boníssims. Número 4. Seure a les primeres files quan no hi ha puesto. És horrible. Això Ostres. sí. Pitjor a la cantonada del tot. També, Oh, també. veus les cares amb No, una dimensió... veus la gent deformada. De Titanic, allí en Sí. plan... Molt d'acord. Si estàs, a més, mals de coll, perquè mires la pel·li o molt torçat o molt cap amunt. Completament. En el meu cas hi vaig veure el Senyor dels Anells, Les Dos Torres, versió extendida, perquè no me la Uau. volia perdre sí o sí, i amb el meu pare allà va valdre la pena. Uau, moltes hores. Quan Sí, dura sí. aquesta pel·li? No sé, versió extendida, clar, sabes? Torticoli aguda. Totalment. És Però que va mai- valdre molt la pena. Mai has d'anar al cine a una estrena, has d'anar ja quan ja... Però és que és el Senyor dels Anells. Clar, clar. Bueno, era. Número 5. El típic gegant capgros que s'asseu davant teu. Això Sí. és frustrant, incòmode i és sobretot si porta, jo què sé, si tu has fet allò de em mouré una, no, per deixar un espai i no seure al costat d'algú que per deixar... Ai, que això és una altra cosa que jo no suporto. Tocar colze amb colze menys veig algú Amb desconeguts. amb desconeguts, veient una pel·li, jo deixo un espai i va i se t'asseu i després penses, merda, aquí al costat hi hauria un espai de millor, però la senyora aquella ja ha deixat tot de brics, no? Ha dit, ja que aquest senyor ha deixat un espai i t'acabes veient, anar girant per veure la Sí, pantalla. això fa molta Això ràbia, passa. No Sí. puc suportar-ho. Però de debò, vosaltres que sou tan alts? Sí? Jo, alt? Home, més que jo segur. Jo faig un 72, Jo metre i Jo mig. sóc dels que em sento malament i jo me baixo més així a la Ai, cadira. gràcies, Walter. Ah. Perfecte. I... Tant de bo seguessis tu al meu davant. Sí, però ho faig perquè la posada també és més còmoda, no? Jo sóc dels que... Bueno, una altra cosa, perdó. Sóc dels que em trec les sabates, així. Ai, jo també ho faig, això! No. Jo també O ho sigui, aquella faig. olor a tequeños del formatge no era el tequeño. Jo compro al McDonald's per dissimular l'olor La fortor de peus. 2 hores i mitges, allà no aguantes. Vull dir, aquell peu he de respirar. No. I què fas? Però ets el típic que et fots el peu sota el cul, també? Que fa com... Sí. Tu sí, no? Sí. Bueno, clar. totes les postures possibles a un cine les he fet. I fas allò de posar els peus sobre el seient de davant que li va al això clatell ja és una del davant? No, això és una falta de respecte. No. Ah, Si no hi ha Ah, ningú, treure les si sabates no hi ha no és- ningú, sí. Si no hi ha Si no hi ha ningú. ningú, sí. Ai, si no hi ha ningú, és una altra cosa. Oh, que horrible! I clar, tota la catipera de peus i de fut... Bueno, en fi. Hem deixat passar una frase que ha dit el Walter, que és que ha fet totes les postures possibles en un cine. Ho ha deixat caure. I a més, S'ha quedat aquí, dels peus també, no? O sigui, tu ets el tema. típic, que va al cine... Això sí que fa ràbia. Al cine es va a veure la peli, no a fer manetes. Exacte. No, bona manetes. Manetes, no és Donar-se la mà està molt Una bonic. mica. Bueno, sí. Aquest moment Però de- ja està. Després ja estàs escoltant... Clar, i deixes allà. I deixes la mà aquí. Però i quan escoltes tota la peli de la gent que va a fotre's al Jo això lote, no ho he escoltat mai, Què és aquest soroll? hi ha molta gent... Però, clar, aquest soroll que era? Un petó? Era un borreig! O era una... Hentai. Era un borreig, no era hentai. No era la... O sigui, hi ha la palleta per No, veure no, i la no palleta era, per... No era morreig, d'adolescents. Aquest soroll era de morreig, eh? Però generalment no molesten aquests, perquè se'n van al darrere de tot. Clar, Exacte. aquests no... Han de fer molt escàndol, eh? O sigui, ha de ser un coit sí. molt furtiu. Home, coit no, Coit ja... Bueno, passa Vinga, de punt. diu, número 6, els anuncis del principi. O sigui, a mi em És fot el molta millor. ràbia que hi hagi... El millor! Hombre! Els anuncis. Són... Mira, que vivim en una societat que estem cansats de veure anuncis al món, però tu arribes al cine amb aquella pantalla gran, aquell sonotone de
pumba, prueba este pan Bimbo, i és com, buah, és que sortir del cinema és com, buah, que quina bona publicitat, és com, ho veus en pantalla gran, és el Hollywood dels 60. No ho puc suportar perquè jo ja he pagat una entrada. Si jo pago una entrada, per què m'haig de menjar uns anuncis? Perquè tens mentalitat catalana. No, a veure, si jo pago entrada, no hauria de veure anuncis, hauria de veure la peli. Si veig anuncis, doncs no pago entrada. A mi m'agraden els tràilers de les altres pel·lis que no he anat a veure. Això I que sí, no veuré mai també. i sempre penso, ai, aquesta pel·li l'aniré a veure. Després no vaig mai, Però... Totalment. I a part que són aquests minuts que també, bueno, sempre som, almenys en el meu cas, sempre soc d'arribar tard, llavors aprofites per la cadira perquè Les la llum està sabates. oberta, ara t'anuncien aquí la nova S'agraeix. IMAX, bueno, pues Bueno, s'agraeix. sou uns bonassos. En el número 7, els horaris incompatibles amb el sopar. Per què les pel·lis les posen en uns horaris que no va bé sopar? O és a les 7 de la tarda i acaba... solen ser a les 8. Molts horaris de pel·li són a les 8. Sí. Hi ha horaris de tot, no? No, però llavors dius... Sopar abans no és un berenar gordo. I ja sopes molt tard a les 11 que està tot tancat. O passes gana veient la pel·lícula. O et compres un McDonald's i sopes al cine. Les crispetes. Clar, bueno. Sou uns avançats al meu temps. Després, el número 8, els nens. A mi m'agraden les pel·lis de Pixar, les pel·lis de Disney, i els nens estem d'acord, Sí, una mica. Però també, ja, repetim, depèn del cinema. No és veritat. Hi ha nens... És el millor del cinema. Els- Vull dir, però- tu veus una nens. pel·lícula del... Jo vaig anar fa 2 anys, una pel·lícula del Doraemon i el Nobita. Estava ple de nens i és com tornar al col·le. Estàs allí, un moment. Només que surt el dinosaurio i tothom... I això no ho tens a casa. És la vida al teu costat. Has de saber... No és com... Què passa? Que ets massa home, que només saps fer una cosa i no saps fer dues coses alhora. Què ens passa als homes? Què ens passa a les dones? Què ens passa a la humanitat? Que no sabem disfrutar del que ens envolta amb la cultura que estem mirant. Walter, els nens molesten. O sigui, nens plorant, nens cridant, nens les pares que s'han d'aixecar, pares que no fan callar els nens. Nens corrent pel No són els passadís pares, amunt no i són avall. els nens. Bueno, d'acord, però doncs critiquem els pares que van amb nens. No aneu al cinema amb nens, encara que sigui una pel·li infantil. que els no. nens també tenen dret en el cine. Els nens que ho vegin al Netflix a casa, que els hi posin la tablet, allà embobats, callats, jugant al d'això. És pitjor Que una pantalla complicat. de mòbil que no un nen cridant o saltant dient... 9, "Hola". número 9, haver-te de desplaçar. Això és una merda. No, clar, a casa, Però no- poses play. què Que el dius? Gerard Però és un- què és un dius? senyor de Però quins 90 plans anys. fas si no surts de casa? Què fas? Una Anar al merda! cinema, anar O sigui, a comprar-te un A llibre? més, ara mateix, les pel·lis que posen al cine, al cap de 2 o 3 setmanes ja estan a les Sí, plataformes, això passa. I 2 dies. I 2 dies. La del Capitán Amèrica ja ho està. Què? Capitán Amèrica ja ho està? Però ja si està està en Disney cartell Plus. encara. Sí. Doncs veus? No et desplaces, no hi ha nens, no hi ha caps de gent, no hi ha olor a halo... Bueno, i l'últim, el punt últim, que aquí és impossible que no estigueu d'acord amb mi, és la gèlida temperatura que fa als cines. Això que passa. T'has de portar un abric, no, t'has de portar una jaquetilla. Jo he vist pel·lis Una passant fred. jaquetilla. Sí, jo he arribat Una en un rebaqueta. estiu a ficar els braços dins la Sí, samarreta sí, jo també ho he fet, això. del fred que tinc al cine. Bueno, és com un avió. El braç al costat, el fred, aquestes coses poden passar. Horrible, horrible. I jo no sé què costa posar una temperatura agradable. Ja, per què ho fan, això? No ho sé. sé. Sabem? A mi fa molt fred al cine. Estem d'acord o no? Sí, Es però ves tan també al darrere. rotllo parella també s'agraeix, no? Allò més apropadets, més... Bueno, clar, sí. No, No? Ah! El rei... Ui, l'expert, espera. A veure. veure. La No, meva hi ha experiència. una cosa que al cinema passa, que a diferència d'un bus que dius, vinga, clinc, i puges... Ai, al cine no ho pots fer. Alguns sí, Allò alguns xoca, no. llavors te vols recolzar contra el que... No, Clar. t'has de ficar l'àbric aquí, t'has de... Sí. Vull dir, no és molt còmode un Sí. cinema per compartir el pecho a pecho. Això Saps o què vull ficar-te dir? la palanca... Què? Marina. No, Marina, ni jo l'he arregla-ho. entès. Tu l'has entès? No puc arreglar-ho perquè... El raspalleguet queda... Doncs, t'hi seus a sobre. Ai. Bueno, és igual. En fi, les meves 10 punts jo crec que us he Convençut? Us he convençut. No gaire, jo crec que Em sap greu. No. No? Em sap greu, no. No, de moment vot per... No. Bueno, doncs Marina, és el teu torn. Ja t'ho he deixat bé. Gràcies. Anem a l'edició Millennial. La Marina ho sap tot sobre l'edició Millennial.
Molt bé, Marina, tot teu. Vale, doncs però l'Elsa, o sigui, jo Ja, he fet sí. el que deia ella amb el del català, Sí. he fet l'efecte contrari. Completament. Totalment. Sap greu. Jo a l'edició Millennial, bàsicament, parlo de coses millennials, de la nostra adolescència, infància, Perquè tu, Elsa, quina edat tens? Jo tinc 33, soc de la 91. Ah, mira, doncs més o menys, Tu sí. també. Ets millennial com sí? jo. Sí. Tu ets 33? Jo 32. Faré no has dit- 33. Ah. Faré. Encara queden uns mesos. Llavors, clar, jo quan pensava veure cine a casa, què era la nostra època veure cine a casa? Era anar al videoclub, Ai, sí. que era una cosa superguai de Era fer. maquíssim. Era Ai. molt guai, una cosa molt nostàlgica. Clar, tu que... videoclub no... Videoclub... No, perdó, saps que estava pensant que ja tinc 30 anys. Ai, M'he pobre. agobiat. Pobre. Ah, clar! Ja has tinc fet 30 anys ja! Sí. Igual! M'acabo d'agobiar i dic, ara em preguntaran, tu tens millennial? I estic als 20. Dic, No, clar, estic ja als tens 30 30. ja. Ara que ha passat un mes de Ha l'últim passat un programa. mes de l'últim Ja programa i has estic, fet ja 30, eh? estic. Què tal sí. l'aniversari? Va anar bé? Bueno, Ho has celebrat a lo sube grande? baja, no? Sub i baja, ja. Amb a que no partir dels t'has 30 enterat. ja passa això del sub i baja. Perdó. Bueno, però el videoclub sí o no? Tu havies viscut videoclub? No. D'anar al videoclub sí, bueno, més a la biblioteca. A la biblioteca per agafar la peli. A la biblioteca, això deu ser coses de Lleida. No, es pot agafar... No, sí a la que biblioteca, pots, no? Sí. Que després no les tornaven i el mail, sisplau, torna, aquesta pel·li, sisplau, torna. Sí que podies agafar DVDs a Sí, la biblioteca. I sí, tu podies. havies arribat a fer-lo del videoclub que era electrònic? Amb Emule. una pantalla? Ah. No, com si fos un caixer i tu anaves passant la pel·lícula que volies, apretaves i Sí! sortia. Jo he vist l'impàs de parlar amb persones després amb la màquina. Sí, Jo això no em vol sonar, eh? sí, jo a Ripollet me'n recordo que hi havia una. No, jo no parlaré molt perquè ja vaig parlar un dia també de videoclubs. És que se m'acaben els temes del passat. Ja. No, està bé, Però bueno. era com per fer una mica a l'apunte aquest de videoclubs, Sí. bé, no? Però com ja no hi ha videoclubs, una pena, he d'anar amb el cine, llavors. Vale. I parlaré doncs, de coses que passaven quan anaves al cine de petit. Anàveu molt al cine de petits Jo o no? sí. Havíeu sí. anat No, a- Jo Sí, just, el de Cerdanyola, normal. molt, el Cursal de Cerdanyola, molt. Tu sí? Els teus pares volien... No t'estimaven gaire? recordo- A la muntanya no, al cine. No, però ho recordo més de petit, clar, m'he anat a l'adolescència que hi anava amb els amics, molt. Ah, és veritat! Amb 12, 13, 11, potser. Sí que era un planazo, Sí. no? El cine de... I saps quins cines em recordo més a nivell... No sé si també us ha passat. Els cines a la fresca. Home, i tant. Ai, sí! Zero. Jo me'n recordo veure Spider-Man, la Sí, primera sí, sí, Spider-Man sí. a fora. És el màxim record que recordo d'haver anat a un cinema. Sí, que és cine a la en fresca era molt l'exterior. guai. Sí, Sí, sí. molt guai. Oh. Però de peque, això? Sí, Jo, sí. jo de més gran, eh? Jo Jo sí, també, perquè de gran, sí. jo me'n recordo Per que què? al Pens, en un lloc proper que es diu la Lou, ho feien, i també algun altre he vist de cine a la fresca que m'encantava. I de pel·lis així de... Jo us faig preguntes perquè m'he preparat moltíssim la meva Sí. secció. No, Aleshores tranquil·la. us estic fent com una entrevista. Sisplau. No, quines pel·lis recordeu així més mítiques d'haver vist al cine de peques? Harry Potter, Ai, Harry Spider-Man, Potter! Però hem de pensar en pel·lis Crepúsculo, asiàtiques. perdó. Jo Crepúsculo. Ozu. Saps que jo l'he vist aquest cap de setmana, Crepúsculo? Ah, que l'han fet el dimarts l'havies o un fet? d'aquests. No, no l'havia vist. No Que l'havia vist i l'he vist a... Això és molt sí. millennial, eh? Sí, I et ja ho va- sé. et va agradar? És Et una va època agradar? millennial que em vaig saltar. Perquè jo l'he vist ja de gran i dic, però si no valia tant la pena com m'agradava fa vaig uns anys. riure, la veritat. Clar, és que jo no he sigut mai fan de Crepúsculo. Ja. Molt dolent. Llavors, clar, la vaig veure perquè era algo molt millennial que havia de veure. O sigui, és algo que has de S'ha de veure. veure, S'ha de veure. Sí, sí. I vaig riure bastant perquè, home, la comentadeta així... Va Sí. estar, va És estar molt divertit. tòxic tot, és tan maco. Sí, Ja. sí, és tot horrible. Jo sóc més de All Boys. Old Boy és una pel·lícula Old Boy. antiga. All Boy. La pel·lícula surcoreana. Exacte. Ah, és Era per boníssima quedar- aquesta pel·lícula. Per quedar com de cultureta. És Estic molt entre guai. Paràsitos i aquesta. Ah, Doncs- Paràsito, la del dit que... Bueno, és que També. jo he anat molt al cine de Sitges, saps la que li surt un dit? Sí, que està basada en un anime. Sí. Però ara jo t'haig de dir, perdó, però et deixaré una mica pel terra. No, però jo no dic Jo soc aquesta. més de Ozu. Ozu, sí, això sí que és Ostres, cultureta. és molt... És antic, blanc i negre, sí. cine Tòquio. A Jo veure, sóc que de t'expliques Amigo Totoro. què és. No, jo tampoc no en sé tant, però sí, cinema antic, blanc i A negre, veure, als inicis de... Godzilla. Un dato a destacar que no sé a la taula. M'he fet una carrera de cinema, 4 anys. Ah, és Ah, veritat. és veritat, Clar, és home, és veritat. veritat. Quina pressió, llavors, perquè em convideu aquí? Tenir un veritat. expert. Però jo de Paràsitos em referia a aquesta Sí, recent. jo l'he seguit la Vale, beta, vale. però sí. Sí, que després estan fent ara... No volíem fer com una segona part o Pot ser. alguna semblant. O Tren a Busan, o com es deia aquesta? Sí, Tren a Busan. Aquesta també. Sí. És que
estic pensant en pel·lis asiàtiques que imagin... Ai, recomana'ns... Jo ja passo de la meva secció. Ja, jo estava encara amb lo teu. Recomana'ns alguna cosa així. Sí. a Todo veure. mismo, todos lados, en todas partes. Sí, Aquesta és guai. sí, aquesta està molt xula. L'heu vista? No es considera oficialment asiàtica, Merda. perquè és de productora americana, però la majoria d'actors i tots són asiàtics, així que molt bé. És el nen tu has vist el Templo Maldito del Harrison Ford? Indiana Jones. Sí. Pues aquell nen és un dels protes. És el prota, sí. I va guanyar l'Òscar i aconseguir. tot. Es va emocionar tant, Ai, és maco. sí. Ah, sí? Si podeu buscar el vídeo, és preciós Ai, quan sí. l'entreguen. Pel·lícula recomanable de cinema asiàtic. Què us agrada? Drama, comèdia, Amb dibuixos. terror, de dibuixos? El Totoro. El Totoro. Ah, ja, bueno, Your Name. digues. Oh, Your Name. Increïble pel·lícula, eh? Ens encanta. Your Name. És I- molt romàntica. Vaig entrar a l'altar amb la música del Your Name. I l'última, que és horrible d'aquest que ho fa tot, que és el Chico Lagarza, que vaig veure que feies un vídeo. Ai, sí, molt innecessària aquella Horrible, pel·lícula. aquesta El Hayao pel·lícula. Miyazaki, que va treure El niño i la garza, o el noi i la... I la garza no, perquè resulta que no és l'ocell. Bueno, da igual, una paranoia. No, gens recomanable, em sap molt de greu. Horrible. Ai, saps una pel·li que a mi em va agradar molt? La doncella. Ostres. Però és de dibuixos, també? No, és... d'actors. sí, És maca, una mica drama, no? Sí, m'encanta aquesta pel·lícula. Sí. La vaig veure també fa poc. És que jo, depèn del diumenge, si em pilla de ressaca, miro Clar. I Crepúsculo i si no, doncs també puc mirar coses bones. I podríem considerar The Ring la primera com a asiàtica, no? Clar, és que és l'origen. Clar. És l'original, The Ring, que va ser Clar, després que és la que de fa por de Ringu. veritat. Sí. Té molts noms, perquè com després van fer la versió americana i tot, va canviar el nom així, però sí, The Ring... Ringu? És la primera. I Hi ha- com a... Digues, com, digues. com a un clàssic de pel·lícula asiàtica, El diari d'una geisha, Sí. què opines? Perquè jo estic una mica, en plan, una pel·lícula que retrata algo tan d'allà, però tots parlen en anglès, tot tan americanitzat. Sí, tornem Que- a les mateixes, perquè segueixen americana realment, Vale. productora americana. Total. Sí, Jo la vaig però... veure fa poc i dic, no és com la vaig veure de petit, vull dir, hi ha alguna que em treu fora. Clar, però s'agraeix, jo ho vaig agrair, Sí? perquè va ser una forma de realment apropar la cultura asiàtica, sobretot la clàssica japonesa d'aquella època amb les geixes i tot, a la cultura més occidental, així que ho agraeixo, jo això m'agrada. Vale. Sí. Molt I guai. el tigre i la... No, com es diu aquella? Com el tigre i dragón? Sí. No sé, jo estic no, ja- Sí, el tigre i dragón, deu ser. Sí. El tigre i la tigressa. Aquesta pel·li... Bueno, és igual. És una Jo t'haig de altra. dir que soc molt fan de l'Amigo Totoro, el viaje de Chihiro al castillo ambulant, tot això m'encanta. Les Són més mainstreams, clàssics. Gerard. Bueno, és que realment nosaltres vam créixer en la nostra època amb Disney i ara actualment els nens estan creixent amb aquestes pel·lícules. Són les Ja. seves pel·lícules Disney. Clar. És una passada. És molt guai. xuli. Ja, això és guai, eh? Sí. Menys la del Chico Lagarza, que no s'entén res Aquesta no, i és sisplau. horrible. Sí. Jo recordo, ara que parlàvem d'anar al cine de petita i tal, tinc com un record molt viu de veure El Grinch. Mon pare roncant, però a muerte, El i jo Grinch? mega Ah, val, traumatitzada. No, té ja res- canviant vale, hem de fet tema, canviar de canviant de tema. tema, Sí, canviat sí, de tema. sí. Però sí, és com la meva pel·li del cine de petita. No sé. Jo, la meva pel·li de petita era El laberint. El laberint aquest, aquella noia que es perd, que és petita... Sí, Uf, que jo surt amb aquesta- el cantant. Sí, el David Bowie. David Bowie. Sí, aquella pel·lícula a mi em va traumatitzar, eh? Aquesta, mira-la, que tu Feia t'agradarà. molta por. Jo somiava amb heavy aquells aquella pel·li, eh? amb aquells monstruïtos Sí, que dius... sí, que quan te'n vas al llit dic que, és que clar, tot va És entorn a bizarra, aquesta... aquella És pel·li. que sí, abans no es mirava quan, vull dir, les edats al cine. Tu podies entrar a veure Laberint, qualsevol Laberint. pel·li de Jo em vaig petit. traumatitzar veient El Zorro. És que no es miraven, tu entraves amb la cosa aquella que et posaves... Sí, i ja està. tal, Jo em vaig traumatitzar amb la versió... No por. Que Gerard. la zorra era. Ai, senyor. Fatal. Bueno, Fatal. què et queda per dir? Poca Res? cosa més, la Va, veritat. més preguntes. Poca cosa més. Bueno, Però ja jo està puc bé, anar està bé, perquè improvisant aquí ja una hem d'anar entrevista. cap al Walter, Vinga, eh? doncs endavant, endavant Sí? tortugues. Ho tens a punt, Walter? Claro. Doncs vinga, anem a veure què ens porta el Walter. I tu què defenses, perdona? Al cinema, totalment. Fatal, anem-hi. El Walter ho sap tot sobre el calaix desastre. Doncs a veure, Walter, sóc tot orelles. Bé, com us he comentat abans, expert en cinema, expert en Clar. disfrutar la cultura tal i com se'ns planteja, crec que és una falta de respecte, Gerard, que defensis el cinema a casa, perquè està
molt ben lícitament hem dit de que pues, hi ha gent que pues, per coses de la vida doncs no potser té l'accessibilitat de poder anar al cinema, no? Però anar a veure una pel·lícula i no anar al cinema, quan pots anar al cinema, número 1, Arranca! Són molts anys de carrera, Joan. O sigui, també t'haig de dir una cosa, faig l'amic del diable, també estic molt cansat dels crítics del cinema, perquè són molts... No, un moment. En plan, sí, però que cadascú faci el que vulgui. Al final, si no te ve de gust, no te ve de gust. Però és cultura, aquesta cultura s'ha de pagar, ¿vale? Sí. Però jo també pago a casa al Netflix. No, pagues. Netflix no costa res. El Netflix està per la gent que no vol que hi hagi pel·lícules independents, que hi hagi el cine sociocultural que ens engloba i punt final. T'haig de dir una cosa. Quan vinguis, avui vens a casa meva, veuràs com de grossa la tinc, la televisió. I veuràs que tinc una tele... M'està passant ganes a la casa teva, eh? Tinc una tele enorme i un sofà genial. És que diràs, aquí es veu millor. Aquí es veu millor. I no t'has de demanar un crèdit per comprar crispetes, que això al cine passa. Sí, les de bossa de microones no estan malament. Però tu poses la pel·lícula, no sé, digue'm una pel·lícula ràpid. L'experta. Que fort, Wall-E. l'experta. Wall-E. Vale. L'experta no era la pel·lícula, l'experta era que la digués ella. Pues hi ha una pel·lícula. Ah, sí? La recomano. Ah? Sí. De Wall-E? De l'experta. De l'experta. Ah, vale. No, Wall-E, no? Una balena. Tu la veus la balena amb aquesta tele tan grossa que dius que té... No parlàvem d'aquesta, però... No, Wall-E és el tio que va vestit de... No, Wall-E és la màquina de Pixar, Clar, el robot. és de Willy. Pixar. Ah! Jo m'imaginava que hi havia una pel·li del tio que havies de trobar, el Estem parlant amb Wall-E. gent experta en cinema. Saps? Quants anys de carrera? Uf. Vale. La balena... Tu a casa, encara que tinguis la tele molt gran, tu no veus nada, tu ja veus un peix. Allí... No. Sí. Amb la meva tele veus una ballenota. Tu vas al cinema i veus la balena amb dimensions reals. Tu veus la persona amb dimensions reals. Tu vas a casa i veus Playmobils allà a casa, els ninotets que es mouen, i ja et dic, sí, molta tele, però al final, la realitat quina és? Tu veus la pel·li al final a l'ordenador, inclús al mòbil, al sofà, aquell dia que tens la grip, que tens la ressaca, que va sortir de festa amb les sardanes que t'agraden tant. Sí. Ja està bé, Ja està bé, Vale. ja està bé. Vale? Ja veuràs, quan vingui a casa i vegi la tele que tinc. Vale. No, i això, pues, què més coses? Pues, sí, en quant a l'aventura, l'aventura aquesta de que quan estàs a casa se trenca tota la màgia, quan al cinema, si tens pipí, pues, jugues a aquest risc, no? És un joc de risc. Vull dir, tu estàs a casa i dius, vale, tinc pipí, para la peli. Perfecte. Prohibidíssim. És molt heavy el que diré ara, però és una realitat. Per respecte al director de la pel·lícula, vale? Perquè sí, he dirigit curtmetratges, és una falta de respecte, i això als festivals de cine passa quan hi ha un fight tècnic i de cop i volta la pel·lícula rebomina i tothom, i la tornen a ficar des del començament. Una pel·li s'ha de respectar de l'inici fins al final sense parar-se, sense aturar-se. Si no, no és una pel·lícula. Si no, són trossets disparatats que no... Aleshores... Estic d'acord, doncs prefereixo anar a pixar i no posar pausa. Vale, però no ho fas. Tu pares i te'n vas a pixar. Llavors, al cinema tens aquest risc, no? Pues és una aventura. Ostres, o ara tinc gana. És que l'ésser humà ho vol tot en el moment donat. Estàs mirant una pel·li, t'esperes, i ja et menjaràs aquest Happy Meal amb un disfrute després d'haver vist los 400 gigantes del desierto que no comían chorizo. Pues ya te comerás el chorizo cuando terminen, però no pots anticipar lo que... No? Pues la pel·lícula mereix, que és una mica la tranquil·litat de... No sé què n'opineu vosaltres, Sí, super d'acord. però està bé que parlem, perquè sí. Només per la teva passió, És que no ens estic deixes. a favor. No respires. No podem ficar cullerada. No, pues parlant de cullerada, que rima amb cullerada. Va... Què rima? Però perquè quan parlo jo... Què rima amb Perquè estem cullerada? embarassats, els volem escoltar. Fent una pregunta, que rima amb cullerada? No li... La... Paellada. La marmelada. La culerada. L'entrada. Espinaca. No, l'afició. I direu, no rima l'afició. És que l'afició no és una cosa, no és de rimar.
Vale. ¿Vale? L'afició és algo que quan tu vas al cine, tu veus la gent plorant, veus la gent cridant, veus la gent emocionant-se. Tu estàs a casa, i l'únic que veus és la teva parella o el teu coixí o la teva tieta o amb qui visquis o amb qui no visquis pues que roncant o Home, no et segueix el és fil còmode conductor poder-te quedar dormit a casa, que si et quedes dormit plorar. al cine és una merda. I plorar tranquil·lament, a llàgrima viva, sense que ningú et jutgi i estigui mirant com M'encanta. plora aquesta. Veus? Mira, Mira. estàs fent quedar l'efecte No, contrari tu em sap ara. greu, no. M'encanta. No. Molt bé. No és I a més veritat. t'haig de dir una cosa. Però està bé plorar tots conjuntament també, Sí. no? Hi ha una cosa que- hi hi ha una cosa que em fa- anat a una casa a ocupar. Hi ha una cosa que em fa molta ràbia que la gent aplaudeixi quan acaba una pel·li. Durant o al No, final? quan acabi. És maquíssim! Però què diu? Però una cosa al teatre, però per què aplaudeixes al cine? I quan... Aquí li estàs... Però si ningú del cine... No hi ha el senyor darrere la pantalla. I ja, la gent no ho sap. ja no quan acaba, Ostres, quina quan vas a ràbia. veure coses friquis, rotllo jo, quan van fer la nova de Star Wars, després de no sé quant mil temps que no feien cap, la penya aplaudia durant la pel·li, Sí. rotllo, quan apareixien els personatges mítics, la gent... Sí. Completament. Sí, No això és estic guai. d'acord, vull dir, no, bueno, és igual, el fet de compartir és algo que veig que no va lligat de la mà de la cultura amb els vostres pensaments, però no passa res, perquè aquí estic jo per redistribuir la vostra... Però un moment, Walter, tu has vist... O sigui, jo no he viscut un sentiment tan maco com anar a veure La joia de Batguial i cantar tots al cinema. No, us perquè estic parlant ho en xinès, no? Us estic parlant... La Bat Guial ha fet un documentari. Ah. Ha fet un documental. Tothom fa documentals. Tothom. I vaig anar al cine a veure'l. Ah, sí? Perquè sí. I vas plorar? Vas cantar? Vaig cantar, vaig És que la plorar, Batguial va ser és- un... M'ho crec. Sí. Però és que aquestes experiències Derivat. no les tens. Hi ha tantes que no podria acabar. No. Tantes coses que hi ha al cinema que no fas quan vas a casa. Per començar, ja al primer moment, donat que tu estàs a casa, al final la realitat és que tu no mires una pel·lícula i dius, avui acabo de sopar i vaig a veure Tarzan, no? Tarzan. Tu vols veure Tarzan, però acabes més de mitja hora, més de 40 minuts, més de 2 hores escollint quina pel·lícula vols mirar. Això és I això veritat. és una pèrdua de temps. Això és veritat. És una Aquí pèrdua de et dono la temps raó. que m'has donat la raó i aquesta raó suplementa qualsevol cosa que puguem parlar a aquesta taula perquè... Ja ha guanyat. És veritat, jo em passo més estona buscant una pel·li que mirant Això- la pel·li. Això és així, veritat, sí. Això és ja veritat. arriba a un punt que Això és dius... perquè no em seguiu. Jo recomano moltes pel·lícules. És veritat. Super ben és veritat. posada aquesta falca molt aquí, bé, eh? Molt bé, Sí, molt sí, bé. sí. Crispetes de lluna. Crispetes de Allà lluna. la va ficant, sí. Què? Algú més? No, doncs això, bueno, volia ficar una frase més amb aquesta aparició de que he dit de la... Pues això, és una pel·li que no tenies previst viure i la veus i el dia següent te'n despertes a Twitter dient que l'actriu ja s'ha mort perquè, clar, al final ja has tardat tant. No sé, és una broma que no ha acabat de... No, aquesta no ha entrat. Però bueno, no passa res, Sí, una sí, de cada 10. I sí, us dono la raó. A casa tens el sofà, tens la manta, tens l'aire com tu vols, tens... Però el cine té màgia. El cine té màgia. És la diferència entre cuinar tu o que et porten una pizza. La segona sempre Aquí sap m'has guanyat, millor. La segona sempre... Així que ens veiem a la butaca o què? Espera, aquesta frase és del ChatGPT. Crispetes a la mà i que comenci l'espectacle. I t'ha posat un emoticona i tot, no? Ai, No, molt bé, molt bé. m'encanta. D'acord, Bravo no? al ChatGPT. Molt bé, molt bé. Pedazo de guió que t'ha Bueno, fet. Goret, estem sols, eh? Estem quedant sols. Anem a veure què has trobat a les xarxes i al final la resolució de la intel·ligència... No sé parlar. De la intel·ligència artificial. Som-hi! En Guerau ho sap tot sobre la marxa a la xarxa. Aviam si aixeques una mica que estem perdent aquí. Doncs no. No ho aixecaràs. dic, Ja m'ho dius. Però bueno, sí, intentaré alguna cosa. De fet, he buscat com una a favor i una en contra, Vale. perquè, bueno, Em sembla bé. està una mica així. Ja no diré els autors dels tuits, perquè bàsicament no m'he recordat de copiar-los i enganxar-los. Aleshores, bueno, són anònims avui. Com que no ens escolta ningú, no s'enfadaran. Exacte. Aquest m'ha agradat molt, que és el 1990, amb 7 euros, bueno, que eren pessetes, però està
fet la conversió, 1000. podies menjar-te un menú del dia, llegir el diari mentre et prenies un cafè i després anar al cinema amb la teva parella. Avui en dia, per fer exactament el mateix, necessites 40 euros, el que significa que els preus han pujat més d'un 450%. És veritat, és molt car el cine, És molt car. 9 euros 10 ja, Dimecres, 11. Dimecres 4 euros. Sí, va, dimecres. Mires tu, sí. O tenint 65 anys o més. Exacte. I unes crispetes, és caríssim, Un moment. És molt car, Sí, jo m'emporto sempre. Molt tot car, això. Unes crispetes de cine són caríssimes, Però és que que eren unes ha crispetes. sortit al final, això no, tampoc era moda als anys 40, no? Les crispetes van sortir als anys 80. Sí, home. Que sí, es van sortir tard. No, les crispetes no neixen del cinema, és una cosa que es va fomentar després. Però als anys 80, això ho tens contrastat? Aquell dia vaig faltar a classe. Vale. Què més? No, que volia afegir que les crispetes estan a la mateixa secció que la tinta d'impressora, és igual de car. És per veritat, tant, és veritat. No, i després un tuit que és més aviat un recordatori perquè aneu al cinema, sobretot si teniu menuts, i si no, doncs també, que hi ha la pel·lícula Salvatges, que és una pel·lícula d'animació molt bona, que està el doblatge en català a la gran pantalla, des de fa poc. Molt bé. De què va aquesta pel·li? És Em van convidar, em van convidar a la preestrena, és sobre... Ja et conviden a la preestrena? Escolta, això de les crispetes de lluna, Molt interessant la pel·lícula. No és asiàtica, l'ha fet un suec. Bona xocolata. Algo així. Que va viatjar cap a la illa de Borneo, una illa que està al... sud-est asiàtic. Vale. I això, hi ha una nena que acaba descobrint doncs, que hi ha la selva que hi ha allà, s'està a punt d'anar a Norris perquè estan començant a talar arbres per plantar-hi arbres dels quals s'extrau l'oli de palma. Molt salvatge. I la pel·lícula està feta amb stop motion, una obra d'art, en sèrio, aneu-la a veure. És molt interessant, guai, molt que maca, guai. per Doncs nens i mira. adults. Com es nota que t'han convidat a la preestrena, Sí. Aquest era el tuit o no, Goret? El tuit, bueno, el que ha dit ella no, el tuit era el que he dit jo abans. El és millor que el tuit, evidentment. Ha millorat el clar, tuit. Molt bé. No, i com a últim dic que a mi també m'agrada casa, perquè com dius tu, jo també tinc vaig adquirir un televisor que es veu molt bé, és bastant gran, sobretot les pel·lícules d'animació, que encara flipo cada vegada que la poso, que realment es veu molt bé, i així puc fer pausa, anar al lavabo i tornar quan vulgui. No s'ha de fer això. Sí. No, clar que la bufeta, tu ara que ja tens 30 aniràs veient que has d'anar més sovint al lavabo, i això de la pausa va molt bé. Ara que ja no... veuràs la pròstata. Toca amb la trompa, que la tinc com la teva tele. Bé, doncs anem... Jo t'explico, Elsa, jo he agafat el guió que hem fet, tot el que hem dit, tot el que has dit tu, tot, i li he donat en el ChatGPT. Ok. I ara anem a veure la peronella, que és com l'hem batejat, qui ens fa guanyador, si veure les pel·lis a casa o al cine. Som-hi! Tothom ho sap tot sobre el guanyador. Doncs ha arribat el moment. Qui guanya? Veure pel·lis a casa, al cine? Doncs la peronella, la nostra intel·ligència artificial, ens ho diu. A veure? Escolliria veure una pel·li a casa. Toma! M'encanta la idea de portar pijama, rodejat de coixins, menjant crispetes sense preocupar-me si fan massa soroll. A casa, puc posar pausa cada cop que vulgui, perfecte per als atacs de gana o per meditar sobre el significat ocult d'una escena. I m'he la millor part. No hi ha cap possibilitat que algú es col·loqui just davant teu amb un barret gegant i et tapi la vista. D'altra banda, el cinema té la seva màgia amb la pantalla gran i el so envolvent, però si trobo que la pel·li és avorrida, almenys a casa tinc la llibertat de canviar-la per un altre clàssic com El Senyor dels Anells o, si em poso nostàlgic, El Rei León. Així que ja ho saps, el sofà és la meva sala VIP. El món se'n va al carajo. La intel·ligència artificial ho té Això sí clar. que no, Una pel·li ha de ser molt dolenta com per començar-la i no acabar-la, Jo he marxat alguna vegada d'una... Del cine? Sí. No. I me'n recordo una de les pel·lis que va ser que es deia La casa del lado de la izquierda, una cosa així. És boníssima! Què dius? És boníssima, Gerard! És una La que hi ha casa del lado de... Que hi ha moltes violacions. Sí, és molt dura. Quin mal! És molt dura. Aquesta és boníssima. És però si era boníssima! una violació rere una violació i vaig haver de marxar. És tan real? Però ara sí que m'estic flipant, però si és No, una si pel·li estic gore.
Jo vaig fer un treball d'aquesta pel·li, precisament d'aquesta pel·li. En sèrio? Parlàvem de lo gore, de lo... Sí. Ah, doncs no ho vaig suportar, eh? No. Tu l'has vista? Sí, sí. I vas aguantar? I tant. És que a mi el gore m'agrada Tu molt. com pots estar una tarda parlant de cinema si no saps no saps el que és el cinema? Tu has vist Irreversible? Claro. Sí? És boníssima. Aquesta sí. Sí, jo aquesta no. però al final no m'agrada gens. Ah, doncs és el principi i el final. És un spoiler, això? Sí. Vale, gràcies. Mira, Irreversible, si t'ha agradat... No, ara ja no. No me'n recordaré. No. L'edat. Bé, doncs hem arribat al final. Marina Bou, moltes gràcies. A vosaltres. Walter Capdevila, moltes gràcies. Fins mai més. Goret, el nostre tècnic de capçalera, moltes gràcies. Gràcies. I Elsa Aguilera, Crispetes de Lluna, moltes gràcies per haver estat aquí. Tu has passat bé? Molt bé. Ha passat volant. Veus que bé? Doncs mira, nosaltres estem aquí cada 15 dies i d'aquí 15 dies no sé qui vindrà, però alguna cosa farem. Alguna cosa farem. El meu cumple. Ah, no. No, que ja l'has fet. Vale. Vinga, moltes gràcies. Ens veiem d'aquí 15 dies. Adéu. Adéu. Tothom ho sap tot. Un podcast fet des de la màxima ignorància. Amb Gerard CC, Marina Bou, Guerau Martínez, en Berti i en Walter Capdevila.